Encara que la vacunació massiva està prevista que comence el dilluns al pavelló, no podem relaxar les mesures de seguretat i és que esta última setmana a la Pobla cal lamentar un nou mort a causa de la covid-19. Esta és la mala notícia que ens deixen les dades de coronavirus publicades per la Conselleria de Sanitat i actualitzades per dimarts 18 de maig a la Pobla. Esta última setmana cal lamentar, a més de la defunció, un nou cas de contagi amb PCR positiu a la Pobla. Res a amb les xifres que se comptabilitzaven al mes d'abril. En total, des que s'inicia la pandèmia i hi ha registres, la Pobla acumula un total de 1.695 casos de coronavirus, dels quals 25 no han superat la malaltia. Unes dades que ens recorden que la pandèmia encara no ha passat i que cal continuar amb totes les mesures de seguretat.